No estem parlant d'un conflicte territorial, ni tan sols estem parlant d'un conflicte que afecti només els que són independentistes. És una qüestió sobre la qualitat democràtica de l'estat espanyol. Es poden tenir moltes diferències polítiques, i nosaltres tenim moltes diferències polítiques amb part de la gent que anirà a declarar o que va ser jutjada, però van a ser jutjats per haver posat urnes. I llavors, en un estat democràtic o amb qualitat democràtica com el nostre, això no hauria d'estar... No hauria de ser possible. És, per mi, una demostració, en primer lloc, d'un problema de qualitat democràtica i, en segon lloc, d'una falta d'imaginació política que s'expressa en el fet de que s'estan donant solucions judicials al que és un problema polític. I els problemes polítics han de tenir respostes polítiques. No només per una qüestió d'ètica democràtica, sinó perquè, si no, no es tanquen, no es resolen. I el camí de la judicialització i el camí de les amenaces ha sigut un camí que ens ha portat fins aquí, però que no ha demostrat cap capacitat de solucionar res. Per a nosaltres la solució és reconèixer la plurinacionalitat i articular el dret a decidir.